Res a fer. Dec anar a la baixa. Vés a saber. Perquè tot el que puja, baixa. Però tot el que baixa, què? Res a fer. Dec anar a la baixa, vés a saber. Perquè tot el que puja, baixa. Però tot el que baixa, què? No té per què. I veus com al teu voltant tot és com justament com completament vols que no sigui. Tot és exactament al contrari, simètricament oposat. I és, en aquest moment és, quan t'adones que ja has traspassat a l'altre costat. Ah, sí? Sí. És cert que tot ja està podrit. I els cucs s'ho mengen tot. Perquè tot s'aprofita. Mira, fita. La vida